destacades autoritats del Vaticà, inclòs l'actual Papa Benet XVI, en aquells moments el cardenal Josep Ratzinger, no van prendre mesures contra un religiós de Wisconsin que va abusar sexualment d'almenys 200 nens sort segons diversos documents eclesiàstics que rebella avui, 25 de març de 2010, al diari del New York Times. Al 1996, Ratzim Genova va respondre a dues cartes sobre el cas enviades per l'arcabisbe de Milwaukee. Aquí s'hi assenyalava com a autor dels abusos el capellà nord-americà Laurence C. Murphy, que va treballar en una prestigiosa escola per a nens sords entre 1950 i 1974. Malgrat les repetides advertències, es va optar per intentar paivagar la fe en comptes d'expulsar del sacerdoci al el clergue. Els documents s'han fet públics ara durant un judici contra l'arxidiòcesi de Milwaukee. El cas de Milwaukee és un dels milers que durant dècades els bisbes han dirigit a l'oficina vaticana Congregació de la Doctrina de la Fe, dirigida per Ratzinger entre 1981 i 2005, i encarregada de decidir les expulsions i les canonitzacions. Vuit mesos després que Ratzinger ja rebés les cartes, el segon de l'oficina, el cardenal Tercisio Bertona, actual secretari de l'Estat Vaticà, va ordenar als bisbes de Wisconsin començar un judici canònic secret que podia haver portat a l'expulsió de Murphy. Bartona va parar el procés després que el capellà acusat escrigués a Ratzinger explicant que no hauria de ser condemnat, ja que estava malalt i penedit, explica el diari nord-americà. Només vull viure el temps que em queda la dignitat del sacerdoci, suplicava Morfia en la missiva. Sol·licito la seva bondat en aquest afer. Els arxius no contenen resposta de Ratzinger. En lloc de ser castigat, el pare Murphy va ser traslladat de l'arcabisbe William E. Cousins de, de Milwaukee a la diòcesi superior al nord d'aquest estat el 1974, on va passar els últims 24 anys treballant amb nens en col·legis i esglésies parroquials, i fins i tot en un centre de detenció juvenil, detalla el diari nord-americà. Va morir el 1998. En aquest rosari d'escàndols i revelacions sobre abusos, que esquitxen a la jerarquia de l'Església, ahir Benet XVI va acceptar la dimissió de John Magea, bisbe irlandès de 74 anys, secretari de tres papes i acusat d'encobrir casos de pederàstia a la diòcesi de Cluïna. El passat cap de setmana, una carta pastoral del papa demanava perdó per aquests fets, encara que el seu contingut va estar lluny de contentar les víctimes dels abusos.